Hola, bon dia, com esteu? Un nou episodi, un nou capítol, una nova entrega de les classes amb l'art de Circe. Estem a la unitat 2, aquesta unitat que es titula Tràgics, Sofistes i Sòcrates, i avui parlarem dels tràgics. Parlarem de la forma artística més important d'Atenes, que va ser la tragèdia grega i més correctament anomenada tragèdia àtica. La tragèdia àtica és, com acabo de dir, un dels trets característics més significatius de la forma de vida de l'Atenes del segle V. Va continuar existint i van continuar representant-se i escrivint-se tragèdies als segles següents, però al segle V la tragèdia va arribar a produir les seves millors obres. Per tant, podem dir que és la forma artística característica de la cultura d'Atenes en el segle de Pèricles, en el segle V. És una barreja de parla i cant. La tragèdia, el més semblant a la tragèdia, no és una obra de teatre, el més semblant a la tragèdia és una òpera. De fet, l'òpera es va iniciar com una forma de recuperar l'antiga tragèdia àtica. I, per tant, és lògic que s'assemblin, perquè els creadors del Renaixement, que van intentar recuperar la tragèdia, van ser els iniciadors de l'òpera. I és una barreja de text recitat i de text cantat. Té un origen amb diferents elements de la cultura grega arcaica, de la cultura anterior al segle VI. Trobem, com a moltes altres poblacions, a moltes altres cultures, una tradició de cant coral, de cant que entonen conjuntament els guerrers que lluiten junts i que canten les gestes dels guerrers del passat. Hi havia també, i això és bastant específic de la cultura grega, cors que es disfressaven d'animals, de sàtirs, com aquest que tenim a la imatge que acompanya l'explicació, cors de sàtirs. I després també tenim representacions d'Homer. Les obres d'Homer, la Ilíada i la Odissea, eren recitades pels rapsodes, i els rapsodes, quan arribava el moment que parlava un personatge, feien la veu del personatge. Li donaven un cert realisme a la interpretació i feien veus. I és la barreja d'aquests elements, la barreja de les tradicions de cant coral dels guerrers, la barreja dels cants corals dels cors de sàtirs i les veus que feien els rapsodes recitant les obres d'Homer, és la barreja d'aquests elements el nucli d'on sorgeix la forma de la tragèdia grega. De la combinació d'aquests factors diversos que procedeixen de tradicions diverses dintre de la cultura hel·lènica, acaba produint-se aquest fenomen tan singular, tan únic, que és la tragèdia àtica. Aquí tenim una imatge d'un cor que canta i balla i va comentant l'acció que representen els personatges principals. Hi ha, per tant, dintre de l'estructura de la tragèdia, una clara diferenciació entre els actors, els personatges, els protagonistes, i el cor, que d'alguna manera representa la veu del poble, que va valorant el comportament d'aquests personatges destacats. La tragèdia tenia només 3 actors i el cor, que podia estar format per un conjunt important de persones, estava acompanyada d'instruments musicals, d'un instrument de vent, que després veurem una imatge que és la flauta doble, l'aulós, i també d'instruments de corda, com la lira, i els actors parlaven en vers, no cantant, però un vers rítmic.
l'hexàmetre de la poesia grega, i el cor realment cantava i ballava entre escena i escena. Aquí tenim una escena representant dos personatges, dos dels protagonistes de la tragèdia. Abans hem vist una imatge del cor. Ara aquí tenim una imatge d'una ceràmica grega de figures vermelles sobre fons negre del segle V que representa aquest instrument tan típic que és l'aulós, la flauta doble. I a la següent imatge tenim una mostra també de ceràmica àtica del segle V, ceràmica de figures vermelles sobre fons negre, que representa aquesta lira, que és un altre dels instruments acompanyants del cant del cor. Tots els actors i també els personatges del cor, que només eren homes, encara que fessin un paper femení, els actors havien de ser homes, tots portaven uns vestits molt elaborats, molt detallats. En canvi, l'escenari era pràcticament inexistent. L'expressivitat de l'acció i l'expressivitat dels aconteixements que passaven a l'escena depenia dels vestits dels personatges, i també portaven unes màscares que els hi tapaven completament la cara, i aquestes màscares que es diuen persona en grec, i d'aquí ve, efectivament, el concepte de persona, aquestes màscares portaven una mena d'embut a la part de la boca per amplificar la veu. Aquí tenim una màscara, i a les següents diapositives veurem màscares, són reproduccions, les màscares estaven fetes de materials molt febles i que jo sàpiga no hi ha màscares originals conservades del teatre grec. Hi ha reproduccions, com les que veiem aquí, que estan fetes a partir de pintures o a partir de marbres esculpits en pedra, representant les màscares del teatre. Després, la tragèdia grega, que no només és una qüestió històrica que es va representar a Grècia i prou, sinó que la tragèdia ha continuat sent un fenomen que té vida i continuen estrenant-se versions de les obres dels tràgics grecs, doncs veurem en aquesta diapositiva, per exemple, versions segle XX, segle XXI, de tragèdies gregues que respecten, no sempre és així, però en aquests casos que us he triat sí, que respecten aquest element tan típic del teatre de la tragèdia grega, que són les màscares que portaven, ja dic, el cor i també els personatges. Aquí una altra mostra, els directors de teatre han intentat reproduir com han pogut, amb el seu criteri artístic, aquestes màscares del teatre grec. La tragèdia està molt vinculada a Dionís, a una divinitat una mica aliena a la resta de divinitats del panteó grec. És una divinitat a la qual se li dedicava una festivitat, uns quants dies de festa, que era la festa més important d'Atenes, juntament amb la festa dedicada a la patrona de la ciutat, a Atenea. Havia la festa de les paratenaiques i després hi havia la festa de Dionís. Aquesta festa de Dionís es feia al final del mes de març. I aquesta divinitat, Dionís, és una divinitat que no trobem a Homer, per tant, és un afegit que no està clar d'on procedeix, però no forma part del nucli més antic de la cultura grega, i és una divinitat que representa la força de la natura, que representa l'embriaguesa del vi, que representa la dansa, que representa el sentiment d'unitat dels humans que ballen junts i que es diverteixen junts. És una divinitat bastant transgressora i bastant allunyada de les altres divinitats que formen el panteó grec tal com el trobem
a Homer. Les festes de Dionís s'iniciaven amb una cerimònia amb una processó, amb la qual es portava tots els que formaven part de la processó portaven uns penis a la mà i un gran penis que pujava des de la part de baix de la ciutat fins a arribar a situar-se en el centre del teatre. Aquesta és la processió dels Falloi. Penis al falo i no... Ja sabem que hi ha 50 maneres diferents d'anomenar-lo amb la llengua popular. Abans de començar pròpiament les representacions, hi havia un seguit de cerimònies de caràcter patriòtic on es reconeixien els personatges, les persones que més havien contribuït al desenvolupament de la ciutat, ja sigui militarment o ja sigui des del punt de vista del comerç o ja sigui des del punt de vista de les construccions. Una vegada acabaven aquests rituals religiosos vinculats als falos i acabaven les cerimònies cíviques de reconeixement dels principals ciutadans d'aquest any, començaven les representacions, es representaven 3 grups de 3 tragèdies, és a dir, 3 trilogies, i es representaven 5 comèdies. La tragèdia és per fer plorar, per dir-ho d'una manera molt ràpida, i la comèdia és per fer riure. I juntament amb aquestes representacions més semblants a una obra de teatre, més semblants a una òpera, de fet, hi havia unes peces cantades per cors d'homes o per cors de nois més joves. Al total, la festa ocupava 5 dies, on es representaven contínuament aquestes obres escèniques i on hi havia altres cerimònies sempre vinculades a la divinitat de Dionís. Aquí tenim una imatge de la processó dels Falloi, del falo aquest que portaven des de la zona baixa de la ciutat fins al teatre de Dionís, i el Falloi aquest, el falo, es situava just en el centre del teatre. Després, quan veurem una imatge del teatre, ja us indicaré el punt on anava situada aquesta peça. Una qüestió molt important per entendre el funcionament de la tragèdia és la institució del xoregós. I veurem com la tragèdia és una institució profundament democràtica, profundament arrelada a l'estructura democràtica d'Atenes. Quan un poeta volia presentar una tragèdia, volia que una obra seva fos representada, havia necessitat d'adreçar-se a l'arcont, que era l'encarregat de les festivitats públiques. I una de les principals funcions d'aquest magistrat era justament la posada en marxa i la gestió de tota la festivitat de Dionís. Presentava el seu projecte d'obra i el magistrat acceptava o no. Una vegada l'obra estava acceptada, el magistrat designava a un xoregós. El xoregós era l'encarregat de pagar la despesa que generava la posada en escena de l'obra. Posar en escena una obra amb música, amb actors, amb un cor, amb uns vestits molt costosos, era car. I llavors hi havia la necessitat de trobar finançament. Llavors s'escollia alguna persona de l'aristocràcia perquè acceptés aquest honor, que es considerava un encàrrec honorífic. I, de fet, els aristòcrates estaven interessadíssims en finançar les festes populars perquè era la seva manera de fer política. En lloc de fer una campanya electoral,
el que feien les famílies aristocràtiques que volien destacar dintre de la vida política d'Atenes era pagar les festivitats del poble. És el que va fer el Pèricles al 462. El Pèricles al 462 va ser el productor, el xoregós, d'algunes de les tragèdies que es van representar, i el 461, quan es va presentar a l'elecció d'Estratego, va ser escollit. O sigui que la festivitat de la tragèdia no només hi ha aquest aspecte que ja he comentat del reconeixement dels ciutadans més destacats d'aquest any, sinó que la tragèdia continua apuntant a aquest element clau de l'estructura democràtica d'Atenes, que es trobar l'equilibri, la complicitat, la fusió entre l'aristocràcia de la ciutat i les classes populars. I la institució del xoregós i la tragèdia, tota ella, estava molt pensada per aconseguir aquest objectiu. Per tant, es tracta de la festa de la democràcia. És una festivitat de caràcter religiós, vinculada a Dionís, és una representació escènica de cant i poesia recitada, però és també una institució política. És la institució política festiva de la democràcia. Inicialment, els seients, aquí tenim els de primera fila, els seients de les personalitats, els seients es cobraven. Per anar a veure les tragèdies, les persones havien de pagar, com passa ara, no? És la manera habitual d'anar a veure un espectacle. Però perquè ens fem una idea de la importància política que tenia la tragèdia, hem d'entendre el que explico ara. A mitjan del segle V, Pèricles va decidir que la tragèdia, l'assistència a les representacions tràgiques era tan important que no només era gratuït assistir a les tragèdies, sinó que les persones que assistien cobraven uns diners per assistir. El raonament era el següent. Una persona que treballava al camp o que treballava a la fusta o que treballava fent sabates, si anava a la tragèdia, aquells dies que anava a la tragèdia deixava de ganar uns diners. Diguéssim, traduït a la mentalitat actual, els autònoms, si no treballen, els autònoms doncs no cobren. I llavors anar a la tragèdia generava una despesa. Encara que fos gratuït, generava una despesa. I per això no només era gratuït, no s'havia de pagar, sinó que tothom que era ciutadà, evidentment, tenia dret a anar-hi a la tragèdia i rebia uns diners per compensació dels diners que deixava d'ingressar. Això perquè veiem quant de lluny està aquesta forma d'espectacle escènic del que és el teatre actualment i la important implicació política que tenia Abans de parlar dels autors tràgics, dediquem uns instants a parlar de l'edifici on es representaven les tragèdies del teatre. El teatre de Dionís, aquí tenim una fotografia de les restes arqueològiques que hi ha a Atenes del teatre de Dionís, està localitzat al pujolet de l'Acròpolis, aquesta petita muntanyeta que domina la ciutat d'Atenes. A dalt de tot està el Partenó i les edificacions vinculades a la deessa Atenea, que és la patrona de la ciutat, i en una de les vessants d'aquesta muntanyeta tenim el teatre de Dionís, que és el que mostra aquesta imatge, amb una capacitat per 15.000 persones. Per tant, estem dient que no era una festivitat per una minoria, sinó una festivitat adreçada al gran públic, una festivitat realment popular. Aquí tenim una imatge, una reconstrucció més aviat d'un teatre romà. Ho dic perquè la part posterior, el que és l'escenari, en el cas dels teatres grecs era molt més simple que el que mostra aquesta imatge. I finalment aquest esquema ens dona les principals parts del teatre. L'escenari és l'esquene,
d'aquí ve la paraula esquena, per cert. És el decorat, que era fix, era un fals edifici, algunes estàtues. En el cas del món grec, molt més simple que el que va ser després en el cas del món romà. Una mica per sota del nivell de l'esquene està el proskenion, allò que està justament davant de l'esquene, que és l'espai on actuaven els actors, aquests protagonistes de la tragèdia. Després tenim aquest lloc central. Al lloc central tenim l'altar, que és on anava el Phalos, que havien pujat en processó quan s'iniciava la festa, i un espai pels músics i pel cor que cantava i ballava. Aquest espai, en conjunt, es coneix com a orquestra. I després, al voltant, amb aquesta característica forma semicircular, el koilon, que són les grades on anava el públic, amb aquesta capacitat fins a 15.000 persones. I no deixo de fer menció del lloc especial, del lloc predominant que té el tro del sacerdot de Dionís, per la vinculació sempre molt marcada del teatre amb la religiositat de Dionís. I ara parlem dels autors tràgics. Els tràgics, els principals autors de tragèdies. Ens han arribat unes poques tragèdies. Es van escriure milers. Cada any es representaven 9 i van ser durant segles representades les tragèdies a Atenes. Probablement mai amb la brillantor, amb l'excel·lència del moment màgic de l'Atenes de Pèricles. I de tots aquests milers de tragèdies s'han conservat, per casualitat, 7 obres d'Esquil, que és l'autor més antic, 7 obres de Sòfocles i 18 obres d'Eurípides. I s'han conservat el que era un volum pensat per l'ensenyament, una recopilació, una antologia molt tardana de l'època hel·lenística, aproximadament del segle I abans de Crist, que estava pensat perquè els estudiosos, les persones que estaven interessades en la literatura antiga, poguessin tenir una idea del que havia estat la tragèdia en el moment de l'època clàssica. De totes les tragèdies que es van escriure, només s'han conservat aquestes poquetes. Anem a veure que són molt diferents les obres d'Esquil, que és el que tenim aquí més en la posició central, molt diferents de les obres de Sòfocles i de les obres d'Eurípides. Esquil i Sòfocles, que són els autors més antics, la tragèdia, el conflicte, es planteja sempre com un conflicte, com un xoc entre l'ésser humà i el destí que han decidit els déus. Gairebé totes les obres d'aquests dos autors tenen la mateixa estructura de fons. L'ésser humà, que acostuma a ser un personatge noble, està marcat per una forta passió en forma d'arrogància, de supèrbia, el que es correspon a un concepte molt específic dintre de la cultura grega, que és la híbris, ho podem traduir com a arrogància, i és aquesta arrogància, aquest creure que està per sobre dels éssers humans normals, és aquesta arrogància la que porta a aquest personatge a entrar en conflicte amb les divinitats. Per tant, hi ha un component molt fort de religiositat amb aquestes obres més antigues d'Èsquil i de Sòfocles. En el cas d'Eurípides tenim un plantejament força diferent. Eurípides és un autor més de finals del segle V, mentre que Èsquil i Sòfocles s'han de situar, Èsquil a la primera part del segle V,
Sòfocles als anys centrals del segle V i Eurípides al final del segle V. En el cas d'Eurípides trobem una posició més descreguda respecte de les divinitats. No és que negui l'existència de les divinitats, no és un pensador o un escriptor ateu, les divinitats són presents, però no tenen el protagonisme extraordinari que tenen les divinitats en el cas dels tràgics anteriors. En aquest cas, les tragèdies d'Eurípides sempre parteixen del conflicte interior del personatge tràgic. Com per exemple Medea, que és un personatge que està dividit entre l'amor per als seus fills i el desig de venjar-se del pare dels seus fills que l'ha traït. I és aquesta polaritat de sentiments el que ocasiona la tragèdia. Us esmento només, perquè si us interessa doncs ja trobareu els resums que els podeu trobar en diferents jocs d'internet, us esmento algunes de les tragèdies més destacades. La Orestíada d'Esquil és una trilogia que s'ha conservat sencera, són 3 parts, l'Agamèmnon, les Coèfores i Eumènides. La va presentar Esquil l'any 458 abans de Crist, és a dir, a mitjans del segle V, i va guanyar el primer premi, perquè tota aquesta representació escènica després es decidia per votació popular quines eren les obres més destacades. Aquesta Orestíada, es diu Orestíada perquè el personatge central és el que apareix aquí, Orestes, matant a l'amant de la seva mare, i la que està al cantó és la seva mare, que també acabarà sent assassinada per Orestes. Una obra antiga, una de les primeres de les tragèdies més antigues que conservem, d'una intensitat dramàtica en aquest desig del fill de restablir una justícia, encara que aquesta justícia sigui passant per sobre de la vida de la mare. Una altra obra de referència, i és la que més li agradava a Aristòtil, és Èdip rei. Aquesta és una obra que es va presentar l'any 429. L'any 429, si teniu una mica de memòria, és l'any de l'epidèmia de tifus, que va causar tanta mortalitat a Atenes, i un dels elements més importants de l'obra és que el personatge central, Èdip, en 2 moments diferents ha de lluitar per aconseguir que la ciutat on es situa l'obra, que no és Atenes, sinó la ciutat de Tebes, quedi alliberada d'una epidèmia. És a dir, els grecs estaven patint d'una manera molt greu aquesta epidèmia, aquesta malaltia infecciosa, que ells no sabien d'on venia, és una malaltia provocada per un virus, i al mateix temps estaven representant una tragèdia, continuaven fent les celebracions religioses, representant una tragèdia justament el tema de la qual en gran part gira al voltant d'aquesta malaltia. I finalment tenim la Medea, que us he esmentat breument, el problema central d'aquest personatge de Medea, que decideix venjar-se del seu home, del seu amant, no estan casats, diguéssim, legalment. Jasó es venja matant els fills, encara que és una mare molt dedicada als fills, no? Però la ràbia que sent per la traïció del seu amant és la que acaba portant a aquest assassinat dels fills. Doncs, si voleu més detalls d'aquestes tragèdies, ja us dic, les trobareu, i tant de bo algú agafés alguna tragèdia grega i la llegís. Això seria ja la millor cosa que ens podria passar. Molt bé, doncs, fins aquí la sessió d'avui, aquesta sessió sobre la tragèdia grega. Jo no explico res més. La propera classe ja parlarem de filòsofs
I això és tot per avui, amics. A reveure. And that's all, folks.